El mosaic dels peixos és una peça clau de la col·lecció del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, que destaca per les seves dimensions, la seva qualitat i pels motius que presenta. Un catàleg de 47 espècies marines del Mare Nostrum, trobat a la vila de Cal·lípolis, Vila-seca. Testimoni de la intensa ocupació i riquesa de les viles de l'Àger Tarraconensis. Recentment, en el context de les obres de remodelació de l'edifici del Museu Arqueològic i del nou projecte de renovació museogràfica, es va creure indispensable actuar-hi. Des que fou descobert als anys 50, el mosaic ha estat objecte d'intervencions que han modificat el seu aspecte original, des de la manera en què es va extreure i com es va col·locar, la restitució que se'n va fer, els materials emprats. Tot és fruit d'una manera de fer i d'una corrent de restauració que ha quedat obsoleta i que cal revertir. Així, el 2018 es va dur a terme una primera fase d'estudi i intervenció, coordinada entre el Museu Nacional Arqueològic de Tarragona i el Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya, que es va iniciar amb un exhaustiu procés de documentació i estudi històrico-arqueològic que va comportar també l'anàlisi de les intervencions realitzades al llarg dels anys, entre les quals destaquen les reintegracions amb guix i amb tessel·les, el suport de ciment i les grapes de ferro, la capa de vernís que el cobreix. Un dels objectius de l'estudi era intentar descobrir les causes de la degradació que patia i assentar les bases de les futures actuacions sobre el mosaic que garanteixin la seva conservació. Destaquen els estudis realitzats amb tècniques fotogràfiques, com la llum difusa, ultraviolada i infrarroja, que permeten veure l'abast de les intervencions anteriors i conèixer quines són les parts que no són originals. Amb la combinació d'aquestes tècniques s'ha pogut realitzar una ortofotografia, mitjançant la tècnica de la fotogrametria, que presenta la totalitat del mosaic sense distorsions i que serà de gran utilitat als tècnics per visualitzar l'objectiu del que ha de ser la imatge final del mosaic dels peixos.